Canal Roig, t'informaré de tot, no et tornis boig. Bon dia, bona tarda, bona nit. Ràdio Maniàtics. Nosaltres som els alumnes del projecte d'excel·lència humanístic. Avui és el Dia Internacional dels Periodistes i com és el nostre dia hem fet un making-of d'aquest programa. Així que ja sabeu, quan acabeu d'escoltar aquest programa, aneu a veure-ho a les nostres xarxes socials. Hola, Radio Manàtics. El dia d'avui estem a la Laura. Com estàs, Laura? Hola, bon dia. Quina assignatura imparteix? Soc profe de català i l'any passat vaig fer literatura catalana i l'any vinent també la faré segurament. Ah, molt bé. I t'agrada ser profe? M'agrada molt. I què has estudiat al passat? Jo he estudiat periodisme. Jo vaig fer la carrera de periodisme. T'agrada ser periodista? Jo ja no ho soc, ara soc profe. I jo tenia molt clar que volia ser periodista, vaig ser periodista uns anys i més o menys estava contenta de ser-ho, però al final ja vaig veure que no era per mi allò. Molt bé. Hobbies? M'encanta el bàsquet, m'agrada llegir, m'agrada, no sé, anar al cinema, jugar a videojocs també, dels que no són de matar, i una miqueta així. Has entrevistat alguna persona important? Sí, vaig entrevistar la meva mare, per mi és important. És broma. Vaig entrevistar jugadores del Barça de futbol abans que fossin famoses, la capitana de la selecció espanyola de bàsquet, la Lea Palau, l'Alba Torrents, eren conegudes i les podia entrevistar més o menys quan... I així, una miqueta... Jo, sobretot, vaig fer política a un diari que vaig treballar i vaig fer molt d'esport també, que és la meva passió, m'agrada molt el bàsquet, i així, gent coneguda. També polítics, alcaldes i així. Però era més divertit entrevistar la gent del bàsquet. Bé, tens algun tatuatge o, si és així, té algun significat especial? Sí, el tatuatge que tinc d'una pilota de bàsquet, el canell dret, que em va fer mal però menys del que pensava, i un tatuatge que fica 3 voltes rebel a l'avantbraç esquerre, que és un poema, és un trosset d'un poema de la Maria Mercè Marçal, que si feu literatura catalana, apunteu-vos l'any vinent, sisplau, apunteu-vos-hi, el treballarem. Durant quant temps t'has dedicat a això? Profe ho soc de fa 4 anys o 5 cursos, una cosa així, i periodista jo vaig començar a escriure amb 15 anys, jo anava a l'ESO, i vaig començar a escriure de bàsquet, que és el que a mi m'agradava més, a revistes que no em pagaven res, però ho feia per gust i perquè jo sabia que sortirien molts periodistes de la carrera cada any, però jo volia que quan acabés la carrera i així, jo tingués ja coses publicades de feia anys i em feia molta il·lusió anar al Palau Blaugrana a veure bàsquet del Barça i poder escriure una crònica de com havia anat el partit. També havia fet fotos així per gust i anava al Barça, feia les fotos, les penjava per revistes i així, i no em van pagar fins que no vaig ser major d'edat, però vaig començar a treballar de periodista ja oficialment amb 17 i a pagar-me amb 18, tot legal. Molt bé. I per a quina empresa o companyia treballaves? Sí, perdó, que abans no us ho he contestat. Jo vaig treballar fins als 24, penso, de periodista. Fins als 23 vaig estar dels 22 als 23 o així, vaig estar a un diari a Barcelona, que es deia Metrópoli Abierta. La línia editorial no era similar al que jo pensava, és a dir, parlàvem de coses que no eren totes les que jo desitjaria, no?, parlar o escriure d'allò, i va venir un senyor que pagava més diners i va comprar l'empresa i ens van fer fora a tots menys el director, perquè les coses així d'adults van així. Bé, qui té més diners mana, i ens van fer fora, i llavors jo em vaig crear una empresa de comunicació i jo era la jefa, era la cap d'aquella empresa, i vaig ser autònoma, jo era la cap de la meva empresa durant un any o una cosa així. I jo abans havia treballat a revistes de bàsquet, havia treballat a la Federació Catalana de Bàsquet també, i algun lloc més. Vaig treballar a una empresa que parlava de viatges, i et deien, mira, tenien hotels també, i deien, tenim un hotel a Luxemburg, i jo escrivia que es podia visitar per allà, i va estar bé. Però a mi el que m'agradava parlar era de bàsquet. Molt bé, doncs hem terminat. Hi ha 2 països on no es pot comprar Coca-Cola. Si bé et pots obtenir Coca-Cola, arriba a qualsevol lloc. Hi ha 2 països on no es ven, almenys oficialment, Cuba i Corea del Nord.
Coca-Cola va sortir de Cuba després de la revolució, quan Fidel Castro se'n va fer càrrec, i la gasosa mai no s'han venut a Corea del Nord, encara que hi ha informes de vendes clandestines. Coca-Cola també va estar absent de Myanmar durant dècades, però això va canviar fa un any. A Etiòpia sempre hi ha 7 anys de retard. Menjar xiclet a Singapur és il·legal. Aquest és el nostre acudit. ¿Cuál es la diferencia entre un volcán y un terremoto? ¿Cuál? Que el terremoto ensucia y el volcán lava. Una feina per a tota la vida. Llibres de l'asteroide. L'autora canadense Rachel Cusk, en el qual destaca la trilogia de novel·les A Contraluz, Transi i Prestigio. Es desmarca aquí amb un títol de caràcter autobiogràfic en què trasllada la seva visió sobre l'experiència de la maternitat. El tot és molt honest i descarnat del seu relat fa que no sigui estrany la controvèrsia que va despertar el text després de la seva publicació original fa més de 2 dècades, el 2001. Fins i tot un famós columnista va arribar a sol·licitar que els serveis socials se'n fessin càrrec de les filles de l'autora, apunten dels llibres de l'asteroide, editorial encarregada de recuperar l'obra en castellà. Data de publicació 16 de gener. L'endevinalla. Maria té 6 anys. L'any que ve té 7. Quin dia és avui? Fins aquí aquest programa. Fins aviat. Gràcies per la confiança.